Per més volta. Girar el 4 temps, torna. Val? Per aquí us indico la... la... primera vegada, va. Ara giraria. Torna, despàs, que és molt simple. Torna. I després la volantxera sempre gira a l'esquerra. Para, pa, pam. Nosaltres tornes, tara, ta, tam. Llavors, para, pa, para. És l'única característica. Després us vaig indicar. Vol dir com? Vinga, l'aire, eh? Passant-ho bé, eh? Important. Dret. Deixem passar el primer. I... canvi. Vagi avançant. Vagi avançant, eh? Canvi. Yes! Yeah.
little bench. And the one. Popular, pero no es fácil. Es... Mm-hmm. Tal,